Al llarg dels anys, d'aquests darrers anys, hem donat 181 beques, però avui hem fet un esforç per ajuntar una part important d'aquests becaires que han vingut a portar, diríem, un alè d'aire fresc a la nostra institució, en el sentit de dir tot allò que hem après, tot allò que sabem, tot allò que tenim desig de poder fer en el futur, la nostra voluntat de comprometre'ns, ens agradaria vehicular-la per el que representa la societat econòmica barcelonesa enmig del país. El futur passa perquè aquests joves es comprometin, diríem, amb el que és la transformació i la modernitat del país. Que un conjunt de joves amb talent, amb formació, amb voluntat, amb presència i dinamisme vulguin també aportar tot això a la causa col·lectiva de la nostra entitat és molt important. Crec que hi ha molta riquesa aquí per tirar endavant per el tema de la desigualtat, la part social, la part mediambiental, la innovació. Jo crec que també l'esperit d'emprenedor de la gent acadèmica, doncs al final crec que pot tenir un impacte important per la societat. Jo crec que el gran valor d'aquesta xarxa és la connexió i el compartir. El compartir totes aquestes experiències diferents, de disciplines diverses, però que conjuntament crec que poden ajudar a avançar en els reptes grans que tenim com a societat, que són moltíssims, i per tant jo crec que amb creativitat, amb bona voluntat i amb moltes ganes i il·lusió doncs podem ajudar a avançar, i aquesta és la nostra voluntat també. Mantenir en contacte persones que estan a sectors com és l'acadèmic, que es coneguin, que siguin capaços d'interactuar en un àmbit més informal però també en un de més formal, treballant amb objectius comuns. Una vegada més és una cosa que és difícil de valorar, l'impacte que això té, però que sabem que és fonamental perquè dona a una societat resiliència, li dona capacitat d'innovació. I jo crec que institucions com aquesta i trobades també com aquesta un poc articulen aquesta cosa abstracta que és la xarxa, el país, com una cosa que és tangible. Estar en una comunitat i poder conèixer una comunitat de gent que tingui els mateixos interessos, no? I de poder això, igual amb col·laboració i amb igual divergències, però amb la voluntat, no? La voluntat de crear un món que sigui millor, no? Llavors, i una Barcelona millor i aquesta, no? Una Catalunya millor. Bon any a tothom.